Bueno, com vam anunciar, hem iniciat les actuacions contra la cadena COPE i el periodista José Manuel Alcalá. I en aquest... Perdó, Juan Antonio Alcalá, perdó. En aquesta primera fase vam requerir perquè manifestessin qui era l'autor d'aquesta suposada conversa respecte de la possible manipulació del partit espanyol Sporting i que acompanyessin si hi havia una gravació d'aquesta conversa. La cadena COPE ha comparegut i el que ha manifestat és que el periodista s'ha negat, ha reconegut que hi va haver-hi aquesta conversa, ha reconegut que existia la cinta, però que s'ha negat a parlar de la font o dir la identitat, manifestar la identitat d'aquesta suposada persona. Donat això, nosaltres entenem que evidentment la cadena COPE no ha complert el requeriment i hem demanat, tal com preveu la llei d'enjudiciament civil, que es faci una entrada i escorcoll a la seu de la COPE a Madrid per veure si apareix aquesta suposada gravació. La jutgessa ara ha de manifestar-se sobre aquesta petició, però el que ja us puc avançar en qualsevol cas, tal com teníem previst, això suposarà l'inici de la segona fase, que és ja l'articulació de la demanda per import de 3 milions d'euros contra el periodista i contra la cadena de ràdio. A veure, la resposta de la jutgessa jo suposo que serà aquesta mateixa setmana, si s'acorda aquesta entrada i escorcoll a la cadena COPE, i nosaltres, en funció d'aquesta resposta, presentaríem immediatament la demanda. El que us haig de dir també, ara ja parlant com a portaveu del Consell, és que a nosaltres no ens sembla de rebut aquesta manifestació de la cadena. És a dir, el que no pot ser és, seguint l'expressió clàssica, tiro la piedra i escondo la mano. Perquè vostè no pot atemptar contra l'honor de l'Espanyol emparant-me en una suposada font i després, quan requerim perquè digui qui li ha donat aquesta informació, diu que la font no es manifesta. Doncs miri, això no ens val. Nosaltres, com ja vam dir, anirem fins al final i presentarem una demanda de reclamació perquè entenem que en cap cas està justificat, encara que sigui certa la conversa, les manifestacions tan greus contra la nostra entitat. La cinta en cap cas justifica l'actuació. L'afectació a l'honor ja està feta. I com deia, això té molt, molt difícil reparació. És a dir, dintre de les hemeroteques existeixen, internet existeix, aquestes notícies estaran sempre a la xarxa. Per tant, si hi ha la cinta, s'acreditarà que la conversa existia, però per a mi no em dona cap justificació que realment existís aquesta conversa. Perquè jo deu una notícia dient que m'ho ha dinat algú sense cap investigació i donant una dada tan greu com aquesta, doncs no té cap justificació de cap mena. L'única novetat que hi hauria, si aparegués aquesta cinta o si es rectifiqués la posició de no donar la informació d'aquest confident o com vulguis anomenar-lo, és que la demanda aniria també contra aquesta persona. És l'única diferència que pot haver-hi, però que hi haurà demanda contra el periodista i contra la cadena COPE, no en tingueu cap dubte.